Es calcula que uns 8.000 escolars d'entre 6 i 17 anys es podran beneficiar d'uns nous ajuts econòmics per participar en activitats esportives fora de l'horari escolar. L'Ajuntament destina 1 milió d'euros per subvencionar part del cost d'aquestes extraescolars en aquelles entitats que han estat homologades pel consistori i que, per tant, ofereixen garanties. És la família qui ha de presentar la sol·licitud a qualsevol oficina d'atenció ciutadana municipal. Som conscients que en els moments de dificultat que estem passant doncs hi ha famílies que tenen dificultats doncs, per poder pagar les activitats extraescolars esportives, igual que fem a l'estiu, doncs, que ja vaquem les activitats d'estiu, doncs que també durant el curs aquestes activitats extraescolars esportives doncs puguin tenir també beques, ajuts, subvencions perquè els nens també puguin tenir accés doncs a la pràctica esportiva. A més, dins l'horari escolar aquest curs s'introduiran noves activitats relacionades amb esdeveniments esportius de primer ordre que passen a la ciutat. Així, per exemple, arran de la Barcelona World Race s'impulsarà el coneixement de la vela i dins el Pla Estratègic d'Esports d'Hivern a Catalunya es potenciaran els esports de neu i de gel.